L'any 1700, dos homes es disputaven la corona espanyola, l'arxiduc Carles d'Àustria i Felip de Borbó, comte d'Anjou. S'inicià una guerra que s'esdevenia inevitable, l'anomenada Guerra de Successió. Els catalans, ferits per la política absolutista del Borbó, recentment proclamat rei, no van trigar a sumar-se a la causa de l'arxiduc Carles i entre estendards i trets de fusells es podien sentir milers de crits que s'alçaven com un de sol. Visca l'arxiduc Carles! Finalment, després de dues batalles, on es vessà la sang i les esperances de molts catalans, Catalunya, l'únic territori que resistia a la península, va ser traïda i abandonada a la violència del Borbó. L'estat català va deixar d'existir. Va ser llavors quan les tropes entraren a la vila de Parets i, plenes de rancúnia i afany de venjança, cremaren camps i cases i el que la gent més estimava, l'església de Sant Esteve amb l'arxiu on es guardava la memòria històrica de tot un poble. És per això que temps després les paretanes i els paretans decidiren reconstruir-la i donar les gràcies per haver-ne sortit finalment ben parats. Fins aquí la història. Veiem a partir d'ara la llegenda. En els dies de la guerra, que el destí d'aquesta terra capgirava tristament per lliurar-lo a l'aspre vent que ens portaven els Borbons, els exèrcits fanfarrons arrasaven el país perquè tot s'esmorteís i la gent se sotmetés a la llei dels carnissers. Parets, camps i cases i vinyets van cremar com sextions amb les flames dels Borbons. Fins l'església parroquial i l'arxiu immemorial es van fondre a la foguera que volien justiciera. Pedra, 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 se'ns fondrava tot el poble i s'esfumava la memòria del passat. El present era arrasat i el futur feia terror. A la vila de Parets, camps i cases i vinyets van cremar com sextions amb les flames dels Borbons. Però, havent passat l'horror de la guerra maleïda, els qui van salvar la vida van posar-se a treballar per refer
el que va quedar, perquè no hi ha força més potent que la vida renaixent. No hi ha força més potent que la vida renaixent. Quin temps fa tan xafogós? Aquest sol crema per dos. És horrorós, això, eh? Noies. Ui? El mossèn diu que ha llogat a no sé quina ciutat un traçut mestre de cases. Que refaci aquestes brases de l'església parroquial. Doncs hi ha feina. Déu m'aval. Ara, a cadascú el que sap fer. I si és un mestre, segur que ho farà bé. Diu que arribarà demà. Demà? Si ens poguessin refrescar! Escolta, s'ha avançat? Era abans, sí? No sé tan picot. Aviam com serà, doncs? Implantat, Picot, Déu us doni un bon matí. Em sabriu del camí de la Vila de Parets? Oh, i tant. Qualsevol d'aquests. Ets aquí, ben a la vora. Ei! I sereu en un quart d'hora. Què hi busqueu algú, potser? Francament, ja us ho diré. M'espera el senyor rector. I què el busqueu per devoció? Doncs també, si fa no fa, perquè vinc a treballar. Sou potser el mestre de cases? Sí, el que ordena cavar rases i aixecar parets i voltes perquè al·leluyes i absoltes tinguin el millor palau. Se us veu prou, que sou de pau. Au, el senyor rector us espera. Agafeu, doncs, la drecera. Moltes gràcies, veïnetes. Per molts anys la pugeu. Dreta! L'església de Sant Esteve va aixecant-se sense treva. El nou mestre va per feina. No li plai ni temps ni eina. De debò que estem de sort. Sembla que hem trobat el nord. Aquest home ens l'ha enviat Déu mateix per caritat. Sí, després de tants desastres ja ens calien més bons astres. D'ençà que ell ens és veí, el món sembla reflorir. És que és dolç com una bresca. Si també ens portés la fresca!
senyor, m'heu espantat. Em sap greu, com he gosat. Qui sou vos? No em sou estrany. Un company amb bon afany, un que aixeca murs al cel amb la força de l'anel. El mestre de Cases Nou? El que pedra en pedra mou. Quin ofici afortunat. I també molt esforçat. Vos, en canvi, sou tan fina. Com us diuen, doncs, fadrina? Elisenda em diu tothom. Sou bonica, com el nom. Doncs a mi em diuen Marcel. Un bon nom per pujar al cel les parets de Sant Esteve. I també la vida teva, si volguessis venir amb mi. No em vulgueu torçar el camí, que m'esperen a Can Serra. Ni que sigui una altra terra, jo t'hi vull acompanyar. Doncs ja et pots ben afanyar, que m'hi esperen de fa estona. Si és amb tu, tant se me'n dona. Agafa el pes. Ai, Passa i seu, sisplau, que estem al teatre. Això, carai. Bona nit tingueu, senyor. Bona nit, que Déu nos do. Què podria parlar amb vos? Us escolto, de l'Arós. De primer em vull presentar per poder-vos dar la mà. Soc l'enviat de Cervenet, gran senyor del millor indret, on els gossos i les llises es lliguen amb llonganisses. Porta uns dies de viatge carregat amb l'equipatge i quan duia molta estona pel camí de Barcelona ves per on que el capvespre m'ha aturat. Sabeu, per casualitat, d'un hostal on fer-hi nit? Sí, tingueu-vos per servit. Jo mateix us hi duré que us faré tractar molt bé. Ai, sou amable, bon amic. Amb el pobre o amb el ric no sabria ser res més. Caminem 4 carrers i serem allà on voleu. Mentrestant, si em permeteu, us voldria fer saber el neguit que em pren l'alè. Ai, i un neguit us fa patir? Au, parleu, ja podeu dir tot orelles per sentir-vos, que ja friso per servir-vos. De bon grat us ho diré, que parlar-ne em farà bé. Vaig venir a aquest poblet amb l'encàrrec fet i dret d'aixecar de nou de terra el seu temple, que amb la guerra va quedar en un munt de runa, tot de mida d'una engruna. A la guerra ja se sap, cau la cua o cau el cap. Jo hi he fet un bon treball i ja estic al capdavall, però em falta, imagineu, una pedra, un sol carreu per tancar el cim de la volta. Ja veieu si és poca solta. Una pedra i ja estaria. I això sol us angonia? No hi ha pedres per aquí? Bon amic, esclar que sí, però em cal per coronar una pedra singular, grossa
i forta, i ben tallada. Jo hi he fet tota la contrada i no hi ha ni una pedrera que en tingui una de primera. I el contracte diu ben clar que aquest mes l'haig d'acabar. Una pega ben menuda. Jo us podria ser d'ajuda. Vos mateix m'ajudaríeu? Ah, quin àngel no seríeu! Tinc molt bones relacions en aquest i en altres mons. Quedarien deute amb vos. Ah, això fora deshonrós. Valdrà més que hi posem preu. Ben segur, el que vos digueu. La vostra ànima. Us va bé? La meva ànima? Prou bé. És un preu bastant estrany, però em treu d'un bon afany. Doncs entrem aquí a l'hostal i signem-ho així. Tal qual. Un contracte net i franc. Sí, però signat amb sang. Signarem com vos vulgueu. Si em serviu, aquest carreu. Ai, us agrada fer negocis. Som un bon parell de socis. Si compliu correctament, quan seria el pagament? Abans que el gall canti al dia, vostra ànima ha de ser mia. I si a l'hora de cobrar no em poguéssiu carregar? Ai, bromista, no em feu riure. Si això passa, sereu lliure. No s'acaba la calor? Ja em diràs si amb el senyor de les flames de l'infern aquest temps se'ns farà etern. I quan no és el Llucifer el que du la calda bé, és el Vitrum secretari que ens ve encendre l'escenari. Ai, qui pogués viure al pol. Ja ho pots ben dir. Ni sol, ni dol. Ni sol, ni dol. No en sé d'altre sota el cel. Tinc per vos aquest paper. Qui us envia de carter? El meu amo natural. I qui és, senyor Tanal? El baró de Cervenet, gran senyor del millor indret. Així doncs, és complidor. Com li escau a un gran senyor. Doncs porteu, vejam què diu. Aquí teniu, sou servit. Li voleu tornar resposta? No caldrà, no és cap proposta. Doncs així us dic a reveure. Sí, compliu el vostre deure.
Però aquestes lletres ballen i ara totes s'encavallen. Les que anaven al darrere, al davant van en renglera i m'escriuen un nom nou que m'espanta i em remou. El baró de les tenebres. I no és obra de les febres que amb el preu que em va posar l'hauria hagut de clissar. He pactat amb el diable, el compare menys fiable. Oh, Déu meu, que sóc babau, qui em retornarà la pau? Abans que el gall canti al dia, vostra ànima ha de ser mia! Quina pau t'han de tornar? T'han vingut a destorbar. Elisenda, has de saber que vaig vendre'm el voler per poder acabar la feina sense haver de trencar una eina quan vingués a fi el contracte. I amb qui has fet aquest mal pacte? Doncs semblava un home amable, però es veu que era el diable. Doncs ho tens ben malament, perquè aquest no és gens clement. Si et vol l'ànima a l'infern, t'hi durà d'estiu o hivern. El que ell diu que pensa fer, sempre ho du al cap del carrer. No hi devem poder fer res? Trobarem un contrapès. Tarda xafogosa. Fa suar veure's patir per un mala peça així. Sabeu què dirà aquesta dansa? Què? Que deixem tota esperança. I jo, que tinc tanta set, demanem un gat ben fred. Home, no, que estem al teatre, que mira què passa. Ara no. Venen els diables.
Jo sóc l'Eurinomen. I el foc amb mi he portat. Qui vingui aquí a aquesta pedra, que vingui aquí, que serà marcat. L'ànima el serà cremada i el cos enverinat.
esteu bé, mestre de cases? Força menys que el rei d'espases. Alegreu aquesta cara, que el que us porto, bon compare, us farà quedar més bé del que mai poguéssiu fer. I el pedrot pel meu carreu. Dalt del carro el trobareu! No n'heu vist mai cap d'igual en palau o en catedral. Comproveu si jo he complert. Com negar-ho si és tan cert? És la pedra més bonica que hagi vist i la més rica. Heu complert com un senyor i jo sóc un bon deutor. Deixeu-me ara treballar i passeu demà a cobrar. I com que sou bon pagador i jo millor cobrador, no us puc pas fiar ni un dia. Em sap greu, però qui fia té el negoci condemnat. Cal cobrar sempre Al comptat! Però llavors, qui tallarà la pedra per coronar aquest temple encarregat per la gent del veïnat? No m'haureu deixat complir amb els tractes que vam dir. aquells tractes no eren res. El meu pacte és més de pes. O veniu amb mi de grat, O vindreu arrossegat! Veieu aquesta llum? És la llàntia on s'esmuny la vostra ànima de camí cap a l'infern! Marcel! Marcel! Te'n vas directe a l'infern! Hola, però no. Vine aquí, uns Amén!
s'escalfa aquesta història. Si és ben digna de memòria la calor que ens aclapara. I no s'ha acabat encara, que la noia, pel que es veu, no està conforme amb el preu. Jo ja tinc curiositat per saber-ne el resultat. Jo també. Va, us convido a fer un glopet. Sí. Que ens apagui aquesta set. Bon capvespre, bon baró. No podia ser millor. Fa una brisa ben suau i se sent cantar el gripau. Un altre cop vos, vella donzella? Una soc que es meravella del poder que vos teniu, que us fa l'amo del que es viu, sota la capa del sol, i us enlaire vos tot sol. Voleu dir que n'hi ha per tant? No conec ningú tan gran. Per això us vull festejar amb un ball molt popular que dansem en aquest poble quan rebem algú molt noble. Com m'afalagueu, bufona? M'hi estaré, doncs, una estona. Però he d'anar-me'n de seguida, que tinc feina amb una vida. Un senyor tan poderós treballant tan delerós. El poder és molt delicat i cal dur-lo ben fermat. Una estona, doncs, només. I fareu el fet després. Qui refusarà una noia un regal de tanta joia? Endavant, doncs, amb la dansa i doneu-me de lactança. Què vol dir, quiquiriquí? Qui és aquest que balla així? Quina bèstia més grollera! I ballant de tal manera! A callar el quiquiriquí! No hi ha cap cuiner per aquí?
Maleït sia! No em feu cas, vella xicota. Reprengueu la dolça nota. No, baró de Cervenet. Què voleu dir? No hi ha dret. Vull dir que heu perdut el joc, Què dieu? A poc a poc. Què és aquesta traïdoria? que ja som a un altre dia i ara no podeu cobrar el mal preu que vau posar al contracte del carreu. Heu perdut. Oi, que ho veieu? En Marcel ha quedat lliure. Ara sí que podem riure. Sou traïdora, donzelleta, i semblàveu tan fineta. És la força de l'amor que ens fa forts contra el terror. Doncs me'n torno al meu indret, al racó de Cervenet, si no em puc endur el trofeu que em mereixo pel carreu. Però un dia em cobraré un engany tan potiner. Si fóssiu home de pau, us diria adéu-siau. Habitants del fons del foc, torno a casa, feu-me lloc. Per l'amor ens hem salvat. L'amor teu m'ha alliberat i mirant-ho fredament no ens sortim pas malament. Que una pedra del diable ens ha fet la vida amable. Fins i tot aquest amor ens apaga la calor. Però a la vila de Parets no hi volem més cervenets. I què farem d'aquell pedrot? Servirà per tapar el sot i que mai més torni a sortir el diable per aquí. El record és una gerra que amb el temps tota s'esguerra. Doncs guardem aquesta història al vell fons de la memòria. Ni en aquesta, ni en cap terra, Porta bon consell la guerra. ni en aquesta, ni en cap terra, porta bon consell la guerra.